El Tour de França no només és el que ens pugui produir en aquell moment els visitants que siguin aquí, sinó també la imatge que mostrem al món del nostre destí. I per tant, a vegades no és només l'impacte en aquell moment en què es produeix, sinó l'impacte que això generarà de cara al futur i per tant de reconeixement de la nostra destinació posicionada al costat d'un esdeveniment esportiu de gran nivell, de molta elit, de molt de coneixement i de molt de reconeixement a nivell mundial i per tant amb una visibilitat altíssima dels destins per on passa el Tour de França. Per tant, és una excel·lent notícia que es produeixi el Tour de França a casa nostra, que hi hagi una part d'aquest Tour que estigui especialment aquí i que sigui motiu de conversa, motiu d'imatges, motiu de poder vincular-nos en aquesta imatge del Tour al nostre destí. Es produeix en una època de l'any també que, com comentàvem, és estiu i per tant tenim una alta activitat turística. Segurament aquesta activitat turística potser es veurà lleugerament incrementada gràcies a que hi hagi el Tour, però fins que no es produirà i les xifres les haurem vist. El que sí que en podran gaudir és els visitants que tindrem a la destinació en aquesta època i per tant, això que comentàvem, la importància del vincle de la nostra destinació amb aquesta activitat esportiva tan important i que té tanta visibilitat i que segurament sí que ens generarà opcions de futur. Sí, necessitem posicionar-nos perquè necessitem desestacionalitzar. Per nosaltres és un gran repte. Tindre activitat turística molt concentrada no és el que busquem. Busquem la desestacionalització i, de fet, l'esforç que estem realitzant, posicionant-nos al costat de l'esport, per exemple, donant tota aquesta importància en aquest aspecte esportiu i en donar a conèixer que som una destinació preparada per acollir esdeveniments esportius de gran calat, de gran o de menys calat, tampoc no importa, no? És a dir, al final és posicionar-nos a que som una destinació preparada de molt de nivell i de molta qualitat, també en instal·lacions esportives i en capacitat d'absorbir el que aquests esdeveniments necessiten. I per tant, això ens permet aconseguir que aquesta temporalitat d'activitat s'allargui en els mesos de l'any, que és al final el repte que tenim, que és aconseguir una activitat 12 mesos de l'any. Tenim la sort que el canvi climàtic ens porta a que siguem un destí, Catalunya és un destí climàtic fabulós durant 12 mesos de l'any i per tant això, diguem que el canvi climàtic no és positiu en molts aspectes, però en aquest precisament sí que ens dona una oportunitat i per tant hem d'aprofitar, ja que tenim aquesta situació, aquesta oportunitat per convertir-nos en aquest destí de 12 mesos de l'any i vinculat a l'activitat esportiva és un bon matís per poder-ho aconseguir, de la mateixa manera que altres segments d'interès, com pot ser l'activitat, posicionament d'aquest turisme gastronòmic, també és molt interessant i ens permet treballar aquesta desestacionalització de la mateixa manera que el turisme mais i per tant d'esdeveniments també ens ho permet.